Un parell de minuts camí de 3:15 del matí. L'Associació Catalana per la Infància Maltractada ha presentat recentment la campanya de prevenció contra la violència contra la infància, El Conte Canvia Si Tu L'Expliques, amb la qual participa com a membre de la Federació d'Associacions per la Prevenció del Maltracte Infantil. Saludem a aquesta hora del matí a la doctora Carme Tello, presidenta de l'Associació Catalana per la Infància Maltractada i presidenta de la Federació d'Associacions per la Prevenció del Maltracte Infantil. Doctora Tello, bon dia. Bon dia. I gràcies per atendre'ns, doctora. Moltes gràcies. Un plaer. La campanya porta el nom El Compte Canvia Si Tu L'Expliques. Doctora, en què consisteix aquesta campanya? Mira, la campanya està dirigida tant als pares com als nens, perquè la idea una mica és reprendre la importància d'explicar contes, la importància de que els pares expliquin els contes als seus fills. I això té que ser des de ben petits, perquè pensa que l'explicar el conte el que promou és, per una banda, millorar la qualitat de la vinculació afectiva pare-mare-nen i també estimular tot el que és la intel·ligència simbòlica que està lligat al conte. I aleshores, una mica, la idea nostra és que, malgrat semblarien que són contes passats de moda, els contes tradicionals tenen moltes coses que aportar a la societat actual. Què té a veure a l'explicar un conte amb el tema del maltracte infantil, de la violència contra els infants, doctora? Perquè, com li deia... Ai, se'ns ha quedat congelada, doctora Tello. Estimular... Ara sí. Doctora, digui. Com els deia, el conte està molt relacionat amb estimular el que és la intel·ligència simbòlica del nen. Aleshores, si em permet, una mica el que nosaltres estem és intentant actualitzar els contes tradicionals. Uh-huh. És a dir, per exemple, quan estem parlant de la Caputxeta Vermella, naturalment que no hi ha boscos en llocs actualment, però el gran bosc en el que es troben els nostres infants és internet. I els llops són justament totes aquelles persones que es fan passar per nens, però que en realitat són llops perquè són adults pederastes que el que volen és captar l'atenció d'aquest infant per portar-lo per dreceres bastant dolentes. O, per exemple, quan nosaltres parlem o expliquem el conte de la Ventafocs, el que estem explicant també és com es dona el maltracte dintre de la família i què és important els factors de protecció externs, no? Que en aquest cas seria la fada. Uh-huh. I si parlem dels tres porquets, del que estem parlant és com la importància dels germans d'empoderar-se junts per poder-se'n sortir de situacions externes conflictives. I si parlem, jo què sé, per exemple, de Hansel i Gretel, el que també estem parlant o estem ajudant a que els nens entenguin que moltes vegades poden ser seduïts per situacions aparentment molt bones, però que amaguen situacions tremebundes. I lo important que és, una altra vegada, el factor de resiliència dels germans. I no sé, per acabar diria una mica la neguet geig, no? que ens diu com és important l'empoderament de cada un, el buscar les coses positives que té cada un davant de situacions tan actuals com és el bullying, no? Però suposo que per això, i li parlo ja com a mare, doctora, cal tenir molta psicologia, no?, per donar-li la volta als contes més clàssics, com deia vostè, no?, i buscar-li aquest transfons que té per arribar a la causa, no?, o per que ens doni alguna pista de que la nostra criatura està sotmesa a algun tipus de violència. Per això cal ser molt expert, doctora. No sé si tots els pares i mares estem preparats per això. No, jo crec que no cal ser tan expert. Mira, a mi em sembla que els pares i les mares moltes vegades estan terriblement maltractats pels psicòlegs, que els estem demanant tota una sèrie de coses que realment jo crec que estan fora de context. A veure, l'important és que els pares estimin els seus fills, punto.
I la forma d'estimar els seus fills és anar, quan se'n van a dormir des de molt petits, anar-se'n amb ells i explicar un conte. Pues des de la rateta que es comprava a l'escaleta, a la caputxeta, a tots aquests contes supertradicionals, i ajudar, i de mica en mica ajudar-los a donar la volta, no? És a dir, perquè el nen li pot preguntar, però papà, és que ara no hi ha llops. Llavors el papà i la mamà pues, diuen, no hi ha llops, però fixa't que quan estem parlant d'internet, que això ja serien una mica més grans, pensa que hi ha molts llops amagats, no? Llavors jo crec que hi ha que ser, com li diria, molt més natural, explicar els contes amb tota la bona voluntat i amb tot el carinyo que un pare i una mare li donen als seus fills, no? No cal ser psicòleg, això. Jo crec que tenint una bona empatia en els fills, jo crec que hi ha de sobres. I sobretot, com insistia, explicar contes des de molt petits. Des de molt petits, perquè això s'ajuda a millorar la vinculació afectiva entre els pares i els fills i també millorar i ajudar al desenvolupament, com els deia, de tot el procés d'intel·ligència simbòlica. Jo crec que potser el que falta és una mica el poder explicar contes que a vegades s'ha perdut, no? S'ha perdut. Doctora, tenim que tot retornar a trobar-ho. Doctora, deia vostè, ara ja no hi ha llops, els llops dels contes ja no hi són, no? Són altres llops. Li pregunto, hi ha molts llops? Quina és la situació actual de la violència contra els infants aquí a Catalunya? Doctora Tello. Mira, en realitat cada vegada ens trobem amb més indicadors de violència. Perquè hi ha més, jo crec que perquè actualment hi ha més consciència i per tant es denuncia més. Jo crec que hi ha una cosa molt important i és que la nova llei del menor de juny de l'any passat el que diu és que hi ha que conscienciar-nos de l'existència d'aquesta violència i sobretot de que tenim que ser responsables de que si ens assabentem de l'existència d'aquesta violència tenim l'obligació de denunciar-ho. Per tant, el poder donar eines als nens mitjançant els contes per dir-los, mira, poden passar això i jo estic aquí per escoltar-te, és una molt bona eina. El conte empodera els nens i els diu, hi ha una possibilitat de poder explicar el que a mi m'està passant, no? I com li deia, la violència no és que en hi hagi més ara, és que ara pues ha sortit, es denuncia més i per tant és més visible. Clar, ara es denuncia més, no? La violència malauradament ja ha sigut sempre, no? El que passa que ara hi ha més recursos, no? En aquest cas per acompanyar aquestes criatures. Li vull preguntar per aquests recursos. Catalunya està preparada per atendre aquestes criatures que són víctimes de la violència física, de la violència sexual? Hi ha una infraestructura organitzada per poder atendre aquestes criatures o hi ha feina per fer, doctora? Hi ha molta feina per fer, perquè fixi's que fins fa molt poc solament hi havia 3 unitats especialitzades en el tema del maltractament i abusos, que era Vall d'Hebron, Sant Joan de Déu i l'Hospital de Badalona. Ara ens han començat a obrir les EFES, que són les unitats funcionals d'especialistes, però que són aquestes unitats serien les que poden diagnosticar i avaluar casos de maltractes i abusos sexuals i negligència. I pensi també que hi ha un altre problema de que a nivell de l'assistència, perquè una cosa és la detecció i una altra és l'assistència. I a nivell d'assistència la cosa està com molt, des del meu punt de vista, aquí hi ha molta cosa a fer, hi ha molta cosa a fer. I després també pensi vostè que, per exemple, tot el que és la prova preconstituïda, que és quan un nen o una nena denuncien un maltractament, per evitar un maltracte derivat de la justícia, el que s'intenta és fer la prova preconstituïda, és a dir, que solament es faci una única exploració. I per fer la prova preconstituïda, a nivell de Catalunya solament hi ha una unitat a Tarragona
que és la Barnahus, que és on estan tots els professionals que tenen que fer l'exploració d'aquest infant una única vegada. O sigui que hi ha moltíssima cosa a fer i sobretot hi ha molta cosa a fer a nivell d'assistència, perquè els TESMICs, que serien les unitats responsables de poder fer l'assistència psiquiàtrica psicològica d'aquestes víctimes a nivell públic, realment estan saturats i, com li deia, hi ha moltíssima cosa a fer encara en aquesta línia. Llegia aquest matí fins i tot la necessitat de que hi hagin cases d'acollida per a aquestes criatures, no? Exacte. I també això està el més, jo diria que el més calent està a l'aigüera. Hi ha moltíssima cosa a fer. I sobretot penso que hi ha moltíssima cosa a fer perquè és un fenomen que ha esclatat ara últimament, que abans hi era però no es denunciava tant. Per tant, allà estem, no? Allà estem intentant fer campanyes de conscienciar la població i de conscienciar l'administració perquè tiri endavant totes les activitats i que són necessàries per tirar endavant correctament l'ajuda al nen, perquè no tenim que oblidar que el que és important és el dret del nen i de la nena a ser atesos en les seves necessitats. Aquest és fonamental. El dret superior de l'infant és fonamental. Ara em poso el cas, per exemple, d'una criatura a l'escola, que hi hagi algun mestre que detecti alguna cosa, no? Que detecti algun tipus de violència, que aquesta criatura pugui patir dins a casa seva, no? Per part del pare o per part de la mare o per part d'algun familiar. És fàcil detectar-ho, això, doctora, amb una criatura petita? Mira, el tema està en que també necessitem que els professionals estiguin formats, perquè si difícilment pots detectar coses si tu no tens una formació per detectar-la. Però en principi també la llei aquesta del juny del 2021 el que crea és la figura d'un responsable del menor dintre de les escoles i dintre de les institucions. Per tant, el que sí que és importantíssim és que se faci una tasca de formació dels professionals perquè puguin detectar. Perquè és fàcil de detectar si tu tens els còdecs per poder-ho fer. Clar, sí, sí. Però des de molt petit els nens donen senyals de que alguna cosa està passant i de que necessiten ajuda, no? La justícia actua ràpid en aquest sentit? És a dir, si es detecta algun cas de violència a l'escola, per exemple, que algun mestre pugui detectar que hi ha alguna cosa que no va bé en aquella criatura, la justícia actua ràpid? Es pren aquesta criatura dels progenitors o dels familiars? Depèn. Normalment el tema que el protocol és denunciar als Mossos d'Esquadra, denunciar a la Direcció General d'Atenció al Menor i a Fiscalia, que són els que tenen que posar fil a l'agulla. Depèn una mica del tipus de maltracte o de violència que pateixi aquest infant. Si és una cosa aguda, normalment és més fàcil de poder intervenir, en el qual normalment el que es fa és una retirada del menor d'aquest espai de violència. Si no és aguda, sinó que és crònica, a vegades les coses poden ser una mica més lentes. Normalment el que és important és, com els deia, és que les unitats funcionals de maltractes i abusos sexuals, que afortunadament s'estan ampliant en el territori, perquè abans totes estaven a Barcelona, que puguin funcionar el més ràpidament possible. Però a vegades la cosa és una mica lenta, sobretot si no és una cosa aguda. Hi ha molta feina per fer, com diu la doctora Carme Tello, moltíssima. En qualsevol cas, insistim en aquesta campanya de prevenció de violència contra la infància, el conte canvia si tu l'expliques, que també arriba a les escoles. Ara en parlàvem de les escoles, doncs també és una campanya que també arribarà a les escoles. Doctora Carme Tello, presidenta de la Federació d'Associacions per la Prevenció del Maltracte Infantil i de la Federació d'Associacions i de l'Associació Catalana per la Infància Maltractada. Doctora Tello, li agraeixo moltíssim les seves explicacions. Moltíssimes gràcies a vosaltres per poder donar aquestes explicacions. Gràcies, doctora, per la feina. Que tingui un bon dia. Moltes gràcies.